la Michela, soc italiana i vinc de Sardegna. Estudio medicina a la Universitat de Barcelona i m'agrada molt estar a Barcelona i m'he matriculat en aquest curs de català per aprendre català per el curs de medicina. Molt bé, que tinc por que a l'altaveu no és massa potent i hi ha molt soroll, però bueno, penso que bé. Escolta, en tot cas, mentre ho fa el teu company, si ho pots emplenar això, és una mica per donar el vostre permís per posar-ho després al bloc d'estudiants de la universitat. Llavors sortirà com un, no sé si us ho ha ensenyat l'Anna, sortirà el mapa, Itàlia, Sardenya, i sortirà, exacte, i sortirà uns dies us podreu veure. Ja tinc la vida, després el nom i això. Tu vols fer una prova o...? Una prova. No cal que mireu a la càmera, si podeu mirar-me a mi o a un altre lloc. Hola, em dic Nicola i soc de Venècia, soc italià. Pels italians, no? Estudio enginyeria a la Universitat Politécnica de Catalunya y me agrada molt estar aquí en Barcelona. Yo creo que Barcelona es una ciudad una ciutat molt... Ciutat. Una ciutat molt maca. Molt maca. Molt bonica. M'agrada molt l'intercanvi per conèixer molt gent de tot... Per conèixer... Què vols dir? Per conèixer? Per conèixer molt gent i diverses cultures. De diverses cultures. De diverses cultures. I m'agrada aprender el català i el castellà també. I jo crec que... Has estudiat català, tu ja, a Itàlia? És el primer curs que fas? Parles bé, no? Només una setmana i ja parles així, està molt bé. Jo crec que m'agradaria. Sí? M'agradaria. Què vols dir, que m'agradaria que tornar a venir o continuar estudiant? Continuar a estudiar català i també castellà en Barcelona. A o in? A Barcelona. A Barcelona. Sí? Per conèixer. Per conèixer. Per conèixer molt gent. Per conèixer gent. Per conèixer gent d'arreu. Gent de diverses cultures. De diverses cultures. Per conèixer. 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 L'infinitiu és conèixer. Per conèixer gent de diverses... Gent. No té problema. Per conèixer gent de diverses cultures. Com vas dir que et deies, Pol? Nicola. Nicola. Vale, molt bé. Ja, preparat? Relax, Que no és tan seriós. Conèixer. Gent. Conèixer gent. Conèixer gent. Sense la... De diverses cultures. Hola, Cultures, sí. De diverses cultures. O de diverses cultures. Diverses cultures. Però gent és un col·lectiu. Per conèixer gent de diverses cultures. O conèixer molta gent, o gent d'arreu del món. Ok. Ok? Let's go. Hola, em dic Nicola, soc de Venècia, soc italià. Estudio enginyeria a la UPC, la Universitat Politécnica de Catalunya, en Barcelona. M'agrada aprender català i també castellà. Y me agrada molt l'intercanvi perquè puede conèixer gent de diverses cultures.